tenim el cas del corriol menut, que fa els seus nius en terra, amagat en les zones de dunes especialment, i que són molt vulnerables tant a les mascotes que puguen furgar els seus nius, com inclús nosaltres mateixos, si anem a passejar i ens eixim dels camins on no veiem bé on xafem, on passen persones de duna entre la vegetació, podem destruir els nius o espantar als adults que estan covant-los, i afectarà a la reproducció del corriol.